Durant l'època de la dictadura de Primo de Rivera, també es va destacar una política fortament anticatalanista. I això que, al començament de la dictadura, la Lliga Regionalista havia aplaudit el cop d'estat. Diversos dirigents i centenars de persones, milers segons algunes informacions, van acomiadar el propi Primo de Rivera quan aquest agafava un tren a l'estació de França per dirigir-se a Madrid a posar-se al capdavant del govern. Per què aquest suport inicial, si després es va demostrar doncs, que Primo de Rivera era fortament anticatalanista? Primo de Rivera havia estat el capità general de Catalunya, de la regió militar de Catalunya, i en moltes trobades amb dirigents de la Lliga havia manifestat la seva opinió favorable a la cultura, a la llengua i a l'autonomia de Catalunya. Però un cop va arribar a Madrid, havent triomfat el seu cop d'estat, ràpidament es va fer un real decreto dictando medidas y sanciones contra el separatismo. Això significava, doncs, entre altres coses, prohibir el català en els actes oficials i en els documents oficials, és a dir, en tot allò que fos oficial només es podia utilitzar el castellà, i fins i tot en els edificis oficials es va treure la senyera i només podia, doncs, haver la bandera d'Espanya. A més, al llarg d'un mes, només de decretar aquesta llei, aquest Real Decreto, doncs es van arribar a prohibir moltes coses de caire catalanista. Es van prohibir els jocs florals, es va clausurar més de 50 entitats catalanistes que van des del Centre Català, creat per l'època, recordeu, de Valentí Almirall, fins a diverses corals que cantaven en català, a moltes entitats recreatives, etc. Fins i tot es va prohibir el català a les escoles, és a dir, que el català quedava prohibit com a llengua per ensenyar i llengua ensenyada, és a dir, que tampoc es podia ensenyar el català. Com deia el dictador en un d'aquests decrets, deia: "Catalán, vasco, valenciano y gallego son lenguas vernáculas y son idiomas literarios. Sobre todos, el castellano ha de ser la obligatoria base de la formación espiritual y ciudadana." Fins i tot es va donar un cas de curiós, no?, en l'ambient polític o cultural espanyol, i és que es va iniciar una campanya de diversos intel·lectuals, entre ells José Ortega y Gasset, Azorín, etc., una campanya a favor de que es recuperés el dret de la llengua, és a dir, una campanya contra la persecució que la dictadura de Primo de Rivera estava exercint sobre el català i sobre la cultura catalana. La intenció de Primo de Rivera era espanyolitzar Catalunya i per tal d'aconseguir-ho doncs es van fer diverses disposicions, aquestes lleis que acabem de dir i d'altres que ara veurem. Pel Primo de Rivera el catalanisme era igual a separatisme i per tant calia acabar amb totes aquestes manifestacions catalanistes. I per començar calia desmantellar les institucions catalanes que es van crear al voltant de la mancomunitat. I, per tant, el que calia era abolir la mancomunitat i totes les activitats que aquesta feia, que serien assumides per les diputacions o directament per l'Estat. Per tal d'aconseguir això, va posar al capdavant de la mancomunitat Alfons Sala. Alfons Sala era un dels polítics, per tant, favorables a la dictadura i l'encarregat d'anar desmantellant lentament la mancomunitat. La mancomunitat deixarà d'existir el 1925. Una altra de les qüestions que anaven en el sentit d'espanyolitzar doncs, Catalunya va ser, per exemple, canviar la retolació viària. És a dir, aquella retolació en català havia de passar a ser en castellà. Així tenim exemples de retolació de pobles com Sant Boi, doncs Sant Baudilio, o Sant Cugat, Sant Cucufate. I també es canviaven els noms dels carrers de Barcelona. Així doncs, per exemple, a la plaça de les Glòries, important, com sabeu, en el desenvolupament de la xarxa de l'Eixample, doncs, en comptes de dir les Glòries Catalanes, es diria les Glòries Nacionales. O, per exemple, l'Avinguda Diagonal, a partir d'ara es diria l'Avinguda d'Alfonso XIII. El carrer anomenat la Corona d'Aragó, doncs, seria el carrer Aragó. I així, doncs, molts altres noms que portaven doncs, a incorporat un sentiment nacionalista català quedaven canviades per tal de fomentar un nacionalisme espanyol. Un cas molt especial d'aquest anticatalanisme es va donar en l'Exposició Universal de 1929, que, com sabeu, es va fer a la zona de la muntanya de Montjuïc, on comença Plaça Espanya,
l'Avinguda Maria Cristina i a dalt de tot doncs, el Palau Nacional, tot construït doncs, per aquesta exposició universal de l'any 29. En aquesta exposició es van donar alguns casos que demostren aquesta espanyolització o anticatalanisme. L'arquitecte que va posar en marxa l'exposició era Puig i Cadafal, que també era doncs, el president de la Mancomunitat. Com bé us explicarà el vídeo que he posat a continuació sobre les columnes de Puig i Cadafal, doncs, aquest era un dels elements que mostrava aquesta catalanitat de l'exposició. Puig i Cadafal volia representar a la muntanya de Montjuïc, a la zona de l'exposició, doncs, les idees de Catalunya i la cultura doncs, clàssica i de l'època, fins i tot doncs, de l'imperi català, no? De l'imperi de la Corona d'Aragó. Les quatre columnes representaven la catalanitat d'aquest event, no? D'aquesta situació arquitectònica, d'aquesta exposició. I així altres com elements, com per exemple Iberona, que venia doncs, a ser el que seria la representació arquitectònica, artística de tota la península Ibèrica, fins i tot de Portugal. Però un cop Primo de Rivera es fa amb el poder i aquestes coses canvien. A Primo de Rivera no li agrada aquesta catalanitat que manifesta clarament l'exposició i una de les primeres disposicions és doncs, eliminar les quatre columnes, les quatre barres no?, que representaven a Catalunya. Fins i tot, Iberona es converteix en el poble espanyol. Per conèixer més sobre el tema de l'anticatalanisme de Primo Rivera, us aconsello aquests dos articles que van sortir a Sapiens, una de Carles Llorenç i l'altra de Vicente Moreno, en què expliquen molts dels fets que van donar lloc a aquest anticatalanisme. Com a anècdota, però, us explicaré un cas que té a veure amb el Barcelona. Resulta que l'any 1925, el 14 de juny, es feia un partit de futbol en el camp de les Corts, que era el camp del Barça, i jugava el Barça i el Júpiter. I en aquest partit que es feia en honor al Orfeó català, doncs, es va convidar a una banda militar de la Marina anglesa que estava al port de Barcelona perquè amenitzés la mitja part o el començament del partit. El fet és que la banda militar va tocar la Déu salve la reina i va ser l'himne anglès i va ser molt aplaudit pels 12.000 espectadors que hi havia en aquest partit. Però quan la banda va tocar l'himne espanyol, la marxa reial, la xiulada va ser tremenda. Davant d'aquesta xiulada tremenda de més de 12.000 espectadors, les autoritats de Primo Rivera van decidir doncs, clausurar el camp del Barça durant 6 mesos. Al final van ser 3 mesos, però les conseqüències van ser molt, molt fortes. Es va obligar a dimitir a tota la directiva i el president del Barça, Joan Gamper, va ser obligat a dimitir i més tard a marxar d'Espanya. Es va exiliar a Suïssa. És una de les històries d'aquest anticatalanisme o d'aquesta mala relació entre Catalunya i la dictadura de Primo de Rivera.